Davant. Molt bé. Doncs continuem, abans de sopar, amb Xavier Campos. Ell és secretari general del Cercle Català de Negocis, és jurista, especialista en dret internacional i comentarà la reivindicació, la queixa, la denúncia, la demanda que han presentat a la ONU sobre el cas català, entenent el cas independentista català. Endavant. Vull dir que... Molt bé, doncs aprofito per agrair la invitació. Crec que és una oportunitat per tots de xerrar, de parlar, d'intercanviar idees. Jo entenc que, com no vinc aquí com a historiador, estic aquí com un testimoni del pensament actiu, el qual no està malament, està molt bé. I em sembla que podríem ser actius tots en la reflexió, sobretot tenint en compte el que està passant aquests dies, com diuen aquells, i la que està caiendo. Bé, no sé si coneixeu el Cercle Català de Negocis, suposo que sí, vosaltres coneixeu. M'agradaria saber quants de vosaltres sou juristes o teniu una formació de juristes o us interessa el dret internacional. Molt bé, està bé. Bé, no seré massa pretensiós o tècnic, m'agradaria que sortíssiu d'aquí entenent bé els conceptes que farem servir i sobretot deixarem una bona estona per preguntes sobre la presentació o sobre altres temes que estiguin relacionats amb la situació de Catalunya. Bé, la situació que nosaltres presentem a les Nacions Unides, la queixa o comunicació, perquè es diu de les dues maneres, hi ha procediments que estan a l'abast dels individus o dels grups, no només dels estats, a les Nacions Unides en què es poden plantejar comunicacions, queixes, assenyalaments, etc., que donen lloc a que un comitè de Nacions Unides, un comitè composat per tècnics, juristes, etc., això sí, anomenats, proposats i votats per als estats, arribin a un pronunciament. I un d'aquests comitès és el Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals. Com sabeu, i molt ràpidament, el primer gran avanç després de la formació de les Nacions Unides, que ja recollia a la Carta de San Francisco, etc., a partir dels anys 40-45, després de la Segona Guerra Mundial, ja parlava de respecte de drets humans, parlava del dret d'autodeterminació, però la primera gran iniciativa va ser la Declaració Universal de Drets Humans. En aquell moment es vivia una atmosfera de, com ara, de guerra entre potències, de conflicte. Això va fer que aquesta declaració universal, que en aquell moment no era vinculant, era una declaració, ara sí que ho és, ja explicaré per què, s'escindís en dos instruments. Un, que parlava dels drets civils i polítics, sobretot les garanties de participació política, democràcia, garanties procedimentals davant dels jutges, etc., i un altre que parlava de drets econòmics, socials i culturals. Per què? Perquè, sobretot, diguéssim, el que va ser després el bloc occidental, sobretot Estats Units, Anglaterra, en primera instància, després s'hi van afegir altres països, insistien en la importància dels drets civils i polítics. No? Tothom tenia que seguir el model, en aquell moment, diguéssim, occidental, nord-americà, etc., de democràcia. En canvi, els països de l'òrbita soviètica, en aquell moment, no? Estem parlant de la contraposició entre el comunisme i la democràcia, entenien que s'havia de començar per bastir sistemes que tinguessin garanties de poder satisfer les necessitats de les poblacions, no? I que després ja parlaríem d'avançar cap a la democràcia. Aquesta dicotomia va ser insuperable i es van escindir aquests drets de la Declaració Universal, que per cert van ser incorporats a la Convenció de Protecció de Drets Humans a Europa a l'any 60, la Declaració Universal era de l'any 48, es va incorporar més o menys íntegrament des de l'esperit de la Declaració Universal a la Convenció Europea de Protecció de Drets Humans. Però després van sortir els pactes de drets humans, els pactes de drets civils i polítics i els pactes de drets econòmics, socials i culturals. I em direu, per què és important això? Doncs és important perquè
el primer article d'ambdós pactes parla del dret d'autodeterminació i diu exactament el mateix. Diu, primer, que tots els pobles, i no fa cap distinció entre els pobles colonials o sortits de un període colonial, això és mentida, no s'ha previst mai així, tot i que tergiversen els polítics quan no ho volen reconèixer, però que tots els pobles tenen dret a exercir l'autodeterminació, que es pot exercir a diversos nivells. Vull dir, pot haver-hi un desig de descentralització, jo què sé, Castilla, La Manxa, que sigui León i tot això, va perfecte, d'autogovern a nivell federal, o bé d'exercir plenament l'autodeterminació i esdevenir un estat ple, sobirà, independent, que és el que volem els catalans, evidentment. Llavors, aquests tres preceptes, que són tres incisos de l'article primer, ja dic, del Pacte de Drets Civils i Polítics i del Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals, donen peu a una sèrie de reivindicacions. Però la jurisprudència d'aquests comitès, per una banda el Comitè de Drets Civils i Polítics i per altra el Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals, és diferent. És diferent perquè hi ha moltes més restriccions a l'hora d'acceptar queixes, comunicacions, querelles, denúncies, si no comporten un molt greu perjudici per l'individu, no? O per un grup determinat, per exemple, amenaçat, doncs, que de genocidi, etc., o de mort, etc. Vull dir, com a tall d'exemple, el Cercle Català de Negocis ha presentat diverses vegades queixes al Comitè de Drets Civils i Polítics, però les han desestimat perquè dèiem que no havien patit prou. Vull dir, dèiem, ens han tallat les comunicacions, ens han intervingut el telèfon, tothom té por... No, n'hi ha prou amb això. Això és el Comitè de Drets Civils i Polítics. En canvi, el Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals està molt més obert si es pot demostrar que efectivament doncs, hi ha una part de la societat, un grup, un estament o tota la societat que pateix doncs, el que podríem ser una discriminació que no està en consonància amb el nivell de desenvolupament d'aquest territori, d'aquest país o d'aquest poble. I per això ens hem agafat aquesta perspectiva, perquè hi ha jurisprudència d'aquest comitè que doncs, indica clarament que la situació d'un país com el nostre, d'un poble com el nostre, perquè amb el nostre escrit que us convido, sobretot els que llegiu l'anglès, hi ha un resum en català, un resum molt resumit, però que s'entén, però sobretot hi ha la comunicació completa en anglès que està penjada a la web del Cercle Català de Negocis i també a les informacions de Telegram del Cercle Català de Negocis. I val la pena llegir-la, perquè es fa un historial de la qüestió fonamental, que és com pot ser que un poble que satisfà totes les condicions per ser considerat com a tal com és el català, estigui discriminat respecte d'altres nacionalitats històriques, com el Euskadi i Navarra, dintre de l'estat espanyol i dins de la Unió Europea. Això és inaudit. Jo intentaré demostrar quina és l'argumentació que hem seguit, que és innovadora en aquest sentit i que esperem obtenir amb aquesta queixa, amb aquest argumentari. Llavors, evidentment, a la queixa es fa l'historial, com dic, del per què hem arribat a aquesta situació, vull dir, dels furs històrics dels euskalduns, del poble d'Euskadi i de Navarra, que és el mateix poble i que sempre, tot sigui dit, han estat aliats de Castella, que per això se li va reconèixer després de la mort de Franco a la Constitució que nos dimos todos, no? Aquesta és l'única raó. A la Constitució espanyola es parla de nacionalitats històriques però no es defineixen, en canvi en dret internacional no hi ha cap diferència entre nacionalitat o nació, és un poble que vol exercir l'autodeterminació o que està discriminat. Llavors, molt ràpidament el que diem és que això no s'aguanta per enlloc. Vull dir, com diuen els juristes, si es repassa la Constitució espanyola i es compara amb els instruments internacionals, el Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals, i sobretot, i aquí entra una nova dimensió que us volia presentar, si es compara amb el Tractat de la Unió Europea, vull dir, no s'aguanta enlloc que els ciutadans europeus de nacionalitat catalana, perquè ho presentem així,
siguin discriminats vertical, horitzontal i sistemàticament i estructuralment. Això ningú pot entendre per què és així. I és així, entre altres coses, perquè els nostres líders, algú parlava per aquí de la traïció dels líders i d'això, no han al·legat mai el que tenien que al·legar davant de les instàncies internacionals. Ja hi arribarem. Però bé, el que nosaltres volem és que es consideri conjuntament el que diu, no us faré llegir el que diu la pantalla, jo us ho explico jo, els tres incisos de l'article primer del Pacte de Drets Econòmics, Socials i Culturals, que exigeixen que es respecti el dret d'autodeterminació dels pobles. El segon diu que s'ha de respectar la capacitat de tots els pobles de gestionar els seus recursos, i anem per aquí, en el cas de Catalunya, perquè si hi ha una discriminació respecte vertical, horitzontal, etc., i tots sabem les conseqüències que té, no?, en matèria d'infraestructures, de transport, de medicina, d'habitatge, etc., doncs és una realitat, com diuen els juristes, una vegada més, prima facie, no?, és evident que és discriminatori. Però el tercer incís és molt important perquè obliga a tots els estats membres de Nacions Unides, de la comunitat internacional, que havien ratificat aquest pacte, però que ara ja no cal que el ratifiquin, perquè després de 50 anys, des de la proclamació de la Declaració Universal de Drets Humans i després l'entrada en vigor als anys 60 dels pactes, han esdevingut dret constitucional internacional. Vull dir, això, aquest és el dret que s'aplica a qualsevol lloc de la Terra i jo diria també de la Lluna, mentre hi hagi persones humanes. Bé, però què diu el Tractat de la Unió Europea? Això és molt interessant perquè el Tractat de la Unió Europea, tampoc no entraré en detalls perquè us convido a que llegiu amb calma i tranquil·litat la queixa. Essencialment, en l'article 2 del Tractat de la Unió Europea s'integren totes aquestes garanties de no discriminació com a pròpies de la Unió Europea i respecte de les minories. Vull dir que hi ha una doble obligació dels estats membres de la Unió Europea en ser membres de les Nacions Unides i ser membres de la Unió Europea, estan doblement obligats a no permetre cap discriminació i a promoure el dret dels catalans a exercir l'autodeterminació. Però hi ha més, vull dir, l'article 7 del Tractat de la Unió Europea estableix la prohibició de qualsevol discriminació respecte dels ciutadans europeus, els ciutadans de la Unió Europea, dels quals els ciutadans europeus de nacionalitat catalana en fem part. A més, es preveu una sèrie de mecanismes, com és la intervenció de la Comissió Europea i després del Tribunal de la Unió Europea i de sancions dels mateixos estats en cas d'incompliment, en cas de discriminació, en cas d'intervenció il·legal en matèria, per exemple, lingüística o cultural, etcètera, etcètera. No? Llavors, per acabar ràpidament aquest apartat de l'argumentari, el que diem és que, vista la discriminació, i també trobareu tot el recital, el text en català de cada un d'aquestes normes, la discriminació econòmica, l'escolarització fiscal, el perjudici als catalans, etc., la interferència en matèria lingüística i cultural. La pregunta que ens hem de fer, la pregunta del milió o de molts milions, en base a aquest dilema que, al meu parer, és insoluble. Vull dir, el dilema, el conflicte Catalunya-Espanya, si ens mantenim a l'interior de l'estat espanyol, és insoluble, perquè ens detesten, ens odien, no ens poden veure, però necessiten els nostres calés. Aquest és el dilema. I després el dilema de dret, vull dir, la Unió Europea en actuar de la manera que ho ha fet, sobretot la Comissió, el conseller de Justícia Timmermans, ja a l'època del referèndum, el responsable de política exterior que deia que s'havien de desinfectar els catalans, no? Sabeu qui era, no? El Borrell, que deia això, etc. Vull dir, actuacions o no actuacions d'aquesta mena estan incorrent en la seva responsabilitat, responsabilitat internacional respecte a el que estableixen els pactes i responsabilitat europea perquè no estan defensant els drets dels ciutadans europeus de nacionalitat catalana. Per tant, de qui és la responsabilitat? Bé, evidentment, dels estats membres de la Unió Europea i de les institucions de la Unió Europea. Què pretenem amb aquesta queixa?
que elevem al comitè, que és un comitè de Nacions Unides. Quin és el problema? El problema és que, en actuar d'aquesta manera, la Comissió Europea el que vol és produir o assolir una fragmentació del dret internacional. Vull dir, els drets humans són universals, indissolubles i s'apliquen a tots els pobles. Però, clar, si actua selectivament, és com si diguessin els catalans formen part d'un club, els amics del Liceu o els socis del Barça, però no poden anar al camp perquè són catalans, són negres, són d'alguna manera. Vull dir, això és inversemblable, però és el que està passant. Som ciutadans europeus de la Unió Europea, però estem discriminats dins de la Unió Europea. Llavors, el que volem és, primer, que el comitè comprovi, deixi constància, que hi ha una discrepància en l'aplicació i l'actuació i l'interpretació que fan els membres de la Unió Europea i les institucions de la Unió Europea en aplicar aquestes obligacions, aquestes normes, que també corresponen a les pròpies, que són fins i tot més elevades. Perquè una cosa és que hi hagi una prohibició de discriminació i una altra que hi hagi un grup d'estats que, de manera regional, han creat mecanismes per evitar i per fer desaparèixer la discriminació. Encara és molt més greu. No? Doncs aquest seria un objectiu que el comitè digui, em sembla que a primera vista teniu raó, hi ha una discrepància, potser doncs, caldria la pena que ens adrecem a la Unió Europea, o si més no, als estats membres de la Unió Europea. Tot sigui dit, nosaltres vam presentar aquesta queixa com una mena de litigació estratègica, com es diu, no? Per veure si aquesta nova orientació podria funcionar. Ens l'han acceptada, però ens han dit, és que clar, com és innovador, no hi ha procediments, si voleu adreçar-vos contra alguns estats de la Unió Europea, perquè tots els estats membres de la Unió Europea han ratificat aquest pacte de drets econòmics, socials i culturals i estan obligats. Però només n'hi ha 4 que han ratificat el protocol facultatiu que permet que individus o grups presentin aquestes queixes. Quins són? Doncs són Espanya, França, Itàlia i Finlàndia. Doncs ens han dit, és que tindreu que presentar 4 queixes ara. Bueno, les presentarem, no hi ha problema, tenim molta paciència. Doncs aquest és un objectiu, no? Posar en prova la congruència del sistema internacional de defensa de drets humans. Obro un parèntesi molt ràpid per dir-vos que, tot i que no vam tenir èxit amb les gestions que vam fer davant del Comitè de Drets Civils i Polítics, sí que vam tenir èxit en matèria de desencallar recursos que s'havien aturat, diguéssim, per algunes instàncies foranes properes al Regne d'Espanya en matèria de la detenció arbitrària, i algunes queixes que havien presentat les autoritats catalanes. Vam tenir èxit, no us explicaré com. Llavors, un altre objectiu que és molt important és que potser el comitè aquest ens dirà, bé, teniu raó, clar, aquests 4 estats interpel·lats, diguéssim, haurien de fer una altra cosa, no? Creuar-se de braços, sinó que haurien de promoure l'exercici d'autodeterminació. Com? Bueno, podrien esponsoritzar el cas de Catalunya davant del comitè de descolonització. Això és una cosa que el nostre company Jordi Castellà doncs, ha publicat el llibre del cas de Guinea, etc. Bé, a nosaltres ens sembla molt bé, però ens cal un sponsor, un estat que porti això davant de la instància de Nacions Unides, com per exemple Sud-àfrica ha portat el cas de Palestina davant de la Cort Internacional de Justícia, perquè els palestins no tenen legitimació activa, no poden anar directament allà, necessiten un estat. Però en el nostre cas, podria ser Eslovènia, podria ser un altre estat, podria ser qualsevol altre que ens emparés i ens ajudés. Bueno, sempre es pot somiar. Però un objectiu fonamental de tot això és sobretot el que estic fent ara, que és aquesta discriminació, aquesta queixa, ens permet explicar als catalans quins són els estàndards aplicables en dret internacional. Perquè, malauradament, malgrat moltes intentones que hem fet, etc., com per exemple explicar als defensors dels imputats per rebel·lió, primer traïció, després rebel·lió, etc.,
quina hauria de ser l'estratègia des del punt de vista del dret internacional per defensar-los o per evitar que els caiguessin aquestes condemnes que van imposar, no es van escoltar, no es van atendre. Si voleu, després podem parlar de quines podrien ser les causes. Però, sobretot, ja per acabar, perquè m'agradaria donar-vos la paraula, aquesta contraposició entre el dret internacional i el dret europeu és molt important perquè estem vivint un període d'evolució, de deriva, també de la Unió Europea, i és important dir les coses pel seu nom. Llavors, les peticions són les que us he explicat, més o menys, es dirigeixen doncs, a que el comitè, evidentment, ens empari, digui, teniu raó, potser no tenim competència per dir-li a la Comissió Europea què ha de fer, però us recomanem, per exemple, que exhauriu les vies judicials que només poden ser arribar al Tribunal de Luxemburg, perquè els tribunals de l'Estat espanyol, tant el Constitucional com el Suprem, no acaben la via judicial. Des que som membres de la Unió Europea i es va aprovar el Tractat de Lisboa, estan obligats, si se'ls presenta una demanda, una petició prejudicial, per exemple, molt senzillament s'hauria pogut demanar, quan van anar a Madrid, s'hauria pogut demanar en català, evidentment, senyors, vostès consideren, com diu el Tribunal Constitucional, que no existeix el dret de lliure determinació per als catalans? Si és així, per què no plantegen una qüestió prejudicial a Luxemburg? Perquè a Luxemburg, el Tribunal de la Unió Europea, ja hi ha jurisprudència en matèria de dret de determinació. El Tribunal de Luxemburg ha eliminat parts o anul·lat acords entre la Comissió Europea i el Regne de Marroc perquè violaven el dret d'autodeterminació del poble saharaui, que també té la marinera, la qüestió del saharaui. Ja sabeu les evolucions que hi ha. Si el senyor Macron diu que, segons ell, la millor solució per als saharauis és una autonomia, doncs molt bé, és la seva opinió, però no és l'opinió del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I per acabar, només voldria mencionar una cosa que és d'absoluta actualitat. Acabem de publicar un comunicat, un tuit, arran de la consulta que es va fer ahir als militants d'Esquerra, en què diem que, a veure, connectant amb coses que ja us he dit, vull dir que sembla, és inaudit que les autoritats catalanes vagin pel món sense fer-se assessorar i sense tenir gent que sembla que no coneixen el que diu el dret internacional o el dret europeu. Llavors, una cosa que vam dir en aquest comunicat és que haver declarat la independència des del Parlament de Catalunya, que està aparcada però no està derogada, i voler entrar en tractes amb el Partit Socialista de Catalunya o el PSOE, que sigui, que són contraris a la declaració d'independència, és una cosa que en dret es diu la figura, la prohibició de venir contra els propis fets. En anglès es diu el principi de l'estoppel, i això està prohibit i té conseqüències. Una d'elles podria ser que molta gent que va donar calés per la caixa de defensa, etcètera, etcètera, doncs digui, ah, molt bé, doncs volem que ens tornin aquests calés. Aquesta seria una possibilitat, i n'hi ha moltes més. Si tu fas una declaració d'independència i dones un avís als nostres veïns, per exemple, França, Itàlia, el que sigui, que s'organitzin perquè serem independents d'aquí poc, doncs podria ser que haguessin fet inversions, haguessin pres decisions, etcètera, etcètera, que s'haurien de compensar també, no? Però una condició també sine qua non seria dir, a veure, a qui sigui, no? a qui siguis caient, el senyor Isla o a qui sigui, a veure, una bona condició com a membre de la Unió Europea, no? Ja sigui la part de Vigilàndia, de Borbònia, que vostès representen, o qui sigui, seria que hi hagi claredat jurídica. Som o no som independents? Això és fonamental en dret internacional, perquè això comporta moltes conseqüències, aquest acte declaratori individual. Bé, una altra conseqüència que podria tenir això, que us la deixo aquí, és que nosaltres havíem pensat que aquesta primera iniciativa podria obrir la porta
a moltes més reclamacions individuals. Vull dir, si estem dient que hi ha un espoli, que hi ha una discriminació, que hi ha una penúria de recursos que comporten que la gent que es vol operar no es pot operar, que la gent que va a la feina la perd perquè no arriba a l'hora, que no, l'habitatge és impossible, i a més, hi ha una sèrie d'ingerències que continuen a matèria del 25%, de classes en castellà, etc etc. Per cert, nosaltres tenim com a conseller jurídic el senyor Alfred de Zayas, i ens fem també assessorar per al relator de Nacions Unides per les minories. I el relator de minories té una correspondència que nosaltres hem afegit en aquesta queixa, en què indica a l'Estat espanyol que el que estan fent els tribunals espanyols viola, en matèria lingüística, està violant el dret internacional. Bé, doncs aquí estem. No? Jo voldria agrair-vos ara, i sé que és molta informació, però si teniu alguna pregunta sobre el que he dit, o sobre el Cercle Català de Negocis, o sobre la visió que tenim nosaltres de la situació, que us la puc resumir en una paraula, és que nosaltres sempre, des del primer moment, hem intentat col·laborar de bona fe amb tots els partits que volen la independència, sense exclusió. No hem estat al servei de cap partit. Ens han decepcionat, ens han traït, sí, com a la majoria de vosaltres. A partir d'ara en traurem les conseqüències. Estarem disposats, doncs, a col·laborar amb aquells que sí que vulguin avançar cap a la independència. I la manera com ho podem fer, i ho deixo una pinzellada perquè és molt interessant el que heu escoltat sobre la presència i la presència catalana a Perú, es parlava, per exemple, del Consolat de Mar. Què va ser el Consolat de Mar? Nosaltres tenim una iniciativa que estem treballant en què el que voldríem fer és donar-li un nou caire a aquesta figura magistral que va ser el Consolat de Mar, que essencialment, des del punt de vista jurídic, es caracteritzava per una autogestió amb la resolució de conflictes. Eren els mercaders, eren els propis, la gent del RAM, la que decidia quines normes s'aplicaven, que eren normes transnacionals, tot sigui dit, no eren normes només catalanes, eren normes que s'havien incorporat d'Amalfi, de Pisa, de Nàpols, etc., de Gènova. És el dret transnacional. Doncs una manera que tenim nosaltres d'intentar promoure les possibilitats de defensa de la ciutadania catalana és crear eines realment econòmiques, jurídiques, per poder fer front a aquesta situació. No vull extendre'n més, em sembla que hi ha una pregunta. Endavant. No sé si et vols apropar al micròfon o... Bona tarda i moltes gràcies per aquesta explicació interessantíssima. Això em recorda el que ho acabeu de dir. És una experiència que tinc jo cada vegada que amb un polític, amb un fòrum, amb una conferència, amb un acte, li pregunto per què no dieu mai que Catalunya és una colònia? Veig que la pregunta incomoda terriblement. Foten pilotes fora, evasives, menteixen, i cuidado, gent que diuen que són independentistes. I jo percebo que hi ha una consigna que m'imagino d'on ve, però no puc demostrar-ho, de que no es pot dir que som una colònia. Potser perquè el camí que esteu assenyalant, que és el de que som una colònia, sí, sí, és l'autèntic camí, el que no té marxa enrere i que funciona. I algú que està sponsoritzant alguns d'aquests partits processistes ha dit això no es pot dir. Què en penseu d'això que acabo de dir? Doncs em sembla molt bé. Entre altres preguntes que jo m'havia preparat, com allò, segons el principi, de jo me lo guiso, jo me lo como, n'hi ha una en aquest sentit, vull dir, el cas de Catalunya. Com es pot definir l'estat actual de la qüestió de Catalunya des del punt de vista del dret internacional? Sens dubte, com el d'una colònia. I nosaltres ho diem a la queixa. Però no només això, ho demostrem. I ja deia, vull dir, hi ha possibilitats en dret internacional de descolonificar un territori. Malauradament es requereix un estat espònsor perquè no tenim legitimació activa, però sens dubte som una colònia, efectivament. No teniu més preguntes? Endavant. Hola. Jo el que vull fer preguntar és qui és català?
El que està empadronat a Catalunya? Sí. Mira, aquesta també, també la tenia preparada. Entre les preguntes del milió, he oblidat de dir una cosa que és molt, molt important. Fem marxa enrere. Que és una de les coses que esperem, que demanem del Comitè de Drets Econòmics, Socials i Culturals, en base a aquesta argumentació i en base a la nostra situació colonial, és que reconeguin que tenim dret a actuar com defensors dels drets humans. I els defensors dels drets humans tenen dret a la insubmissió. Per tant, les mesures d'insubmissió, que poden anar d'aquí a l'infinit, passen per la insubmissió fiscal, la insubmissió judicial, la insubmissió legal, etc. Concretament, què és el que em preguntaves? Ah, sí, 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 també la tenia, també la tenia. A veure, i en base a això, jo us volia proposar, si haguéssim tingut més temps per dialogar, però potser una altra vegada, per fer pensament actiu, un decàleg de principis estratègics dels indígenes catalans. Ja sé que al meu president no li agrada aquesta paraula d'indígenes catalans, però jo que em moc molt per les Nacions Unides, vaig tenir l'oportunitat de xerrar una vegada amb el president del Comitè dels Pobles Indígenes, no? Que han avançat molt en les reivindicacions. És un senyor que es diu Calisay, però no és el licor, es diu Calisay, és del Paraguai. I jo li dic, senyor Calisay, si ens poséssim barretina en lloc de plumes, ens acceptarien el seu comitè? Va dir, i tant que sí, i tant que sí. Però encara sense barretina... també. A veure, el primer article proposat d'aquest decàleg és: promourem l'autoconsciència de pertànyer a la nació catalana. És català qui pot i qui vol. L'orgull d'ésser català és una font essencial d'empoderament. No sé si he contestat això. Vull dir, per ser català s'ha de voler ser català. Un s'ha de sentir català. Com faran a Andorra, vull dir, s'ha de parlar català i s'ha de defensar la nació catalana. I aquest és el principi que s'aplica a tot el món. Aquest és el principi que s'aplica a tot el món. Perquè si no, doncs caus a les mans de les justícies que poden aplicar la seva visió, doncs, de defensa de la seva nació. Més preguntes? Sí, sí, jo. A veure, és que jo anava a preguntar el mateix, però és que la resposta no m'ha acabat de convèncer. Que jo anava a preguntar el mateix que aquest senyor, però sí, la resposta no m'ha acabat de convèncer, perquè jo estic llegint que es compleixi la responsabilitat dels estats membres de facilitar i promoure l'exercici del dret a l'autodeterminació dels ciutadans europeus de nacionalitat catalana. Sí. Qui som aquests? Qui som de cara a la ONU? Qui són els que tenim dret a l'autodeterminació com a ciutadans europeus de nacionalitat catalana? Perquè els saharauis, tothom sap qui són. No, el que passa és que cal llegir l'argumentació sencera, perquè nosaltres citem els principis reconeguts en dret internacional, la declaració Kirby, de què es considera com un poble. El que volem dir amb això és que estem en una categoria superior que altres pobles. Per què? Perquè no només tenim dret, com tots els altres pobles, a exercir l'autodeterminació, sinó que tenim, per ser membres de la Unió Europea i ser ciutadans de la Unió Europea, unes garanties addicionals de procediment que fan que ens tindria que defensar i promoure el nostre dret la Comissió Europea, i no ho fa. No sé si m'explico. No, sí que s'explica. Bueno. No, perdó, soc una mica massa. Bueno, és ben fàcil, és ben fàcil d'entendre. La comissió pot incoar un procediment per suspendre els drets de l'Estat espanyol per la violació contra els catalans. Per què no ho fa? Però aquí som catalans, perquè aquí hi ha molts catalans que els està bé que l'Estat espanyol ens faci parlar castellà. Bueno, nosaltres tenim fets... Aquí està, jo pregunto, sí. Si ara... Ja acabo, ja està. Si ara jo pregunto, ara a la ONU se'l gira el cap i diu, nostres, si els catalans teniu dret a tot això que dieu, ja podeu posar en marxa tot el que hàgiu de posar en marxa. Llavors, com definim qui som de nacionalitat catalana? Per exemple, els valencians hi entrarien? A veure, aquesta també la tenia preparada. Llavors es diu a l'argumentació de la mateixa queixa, es diu que malgrat que l'anàlisi de la situació està centrada en el Principat de Catalunya,
actualment denominat Comunitat Autònoma de Catalunya, les condicions de discriminació, subjugació i espoli són també directament aplicables als altres ciutadans europeus de nacionalitat catalana, especialment els dels territoris de les Illes Balears i el País Valencià. Vull dir que un pot, es pot reconèixer com que pertany a la nacionalitat catalana, encara que visqui a X, però sobretot a aquests territoris. Per què? Perquè això està protegit de forma addicional i supletòria per al dret de la Unió Europea. No pot haver-hi discriminació dels ciutadans europeus. Per això nosaltres diem, primer de tot, entrem aquí com a ciutadans, no entrem com a catalans, perquè entenem que el comitè ha de reconèixer que hi ha un conflicte en l'aplicació del dret internacional. Nosaltres som ciutadans europeus, ciutadans de la Unió Europea, i a més som de nacionalitat catalana. Si la Unió Europea no reconeix aquesta nacionalitat catalana, això és un problema jurídic, però no pot discriminar contra la nacionalitat catalana. És complexa, però em sembla que si es llegeix amb calma i tranquil·litat, s'entén. Evidentment que nosaltres tenim fets, els ha fet el meu fantàstic president en allà, Albert Pont, aixeca't, que tothom et vegi, sisplau. Molt bé. Tenim fets estudis sobre la nacionalitat catalana, que vam proposar en el seu moment el que nosaltres consideràvem les autoritats legítimes per impulsar el procés i no en van fer ni cas. Però això està perfectament definit. En essència, com explicarà l'Albert molt bé, segurament molt millor que jo, el que no es pot fer és abusar amb la doble nacionalitat. La doble nacionalitat en dret internacional s'adquireix per una sèrie de circumstàncies, matrimoni, filiació, etc., però no per residència. No per residència. Albert, endavant. Bé, a veure, no pensava intervenir avui per donar-li el protagonisme al Xavier, que és qui està... Això et passa per venir. Que és qui està liderant. Sí, però avui em tocava fer de xofer, no d'altra cosa. El que passa que heu tret aquest tema de la nacionalitat, que és català, i crec que això mereix una definició el més acurada possible, d'acord? Per què em sento legitimat per aixecar el braç i sortir? Perquè en el seu moment, durant el procés sobiranista, fins a l'any 2015, el Cercle Català de Negocis va poder col·laborar amb el Consell Assessor per a la Transició Nacional amb el tema de les lleis de desconnexió. Us en recordeu d'aquelles lleis que ens havien de permetre passar de la llei a la llei? I jo li vaig preguntar a algun alt càrrec de l'administració, de quina llei a quina llei? De la llei espanyola a una llei espanyola? Diu, sí. Ah, doncs llavors, escolti'm, què vols posar? La llei d'Andorra? Dic, ah, doncs també estaria bé. Bé, una d'elles és la llei de la nacionalitat. Per què? Perquè un any abans, vaig publicar un llibre, el llibre Addendum, on t'explico en el capítol 2 què passa amb l'atribució de la nacionalitat de les persones físiques quan es produeix la secessió d'un territori d'un estat. I ho analitzo diversos països de l'Europa de l'Est, d'acord? Per veure què han fet ells, què es pot fer aquí i per veure quines normes també hi ha de dret internacionals aplicables en el nostre cas. ¿Vale? Llavors, el que diem és, primera, hi ha dos règims. El règim de la nacionalitat i l'estrangeria, que és que quan tu ja tens un estat, defineixes qui és nacional i qui pot optar a la nacionalitat i amb quines condicions. Vol dir que hi ha dos conceptes de qui és nacional, hi ha dos conceptes de qui és català. El concepte que ve del dret natural, d'acord, és el de la nacionalitat d'origen. És català d'origen tot aquell que és descendent de catalans. I aquí hi ha gent que m'ho porta fins al 1714. No cal anar tan lluny. Vam anar a buscar el fet que el general Franco, quan va entrar a Barcelona, quan va entrar a Catalunya, va registrar a tots els catalans, els 3 milions i pico de catalans. Per fer amb ells què? No ho sabem, però segur que res de bo. Per tant, per la meva opinió personal i de la que hem fet el Cercle Català de Negocis i que vam transmetre al Consell Assessor per la Transició Nacional, català d'origen és tot aquell que té un avantpassat enregistrat per la Policia Nacional Espanyola com a català. És a dir, és l'estat espanyol qui t'està dient qui és català.
català d'origen. Per què? Perquè no hi ha res més que ens uneixi més que el fet d'haver estat víctimes d'un genocidi, que és el que volien fer amb nosaltres, i per això ens van posar en una llista que molt probablement haguessin fotut els nostres avis al nord de l'Àfrica. No ho van acabar fent perquè algú a Europa va dir ep, compte, que aquí que a Espanya els únics que treballen són els catalans. Per tant, primer, català d'origen, tots aquells que venim d'aquell punt. Que tinguem un avantpassat, no cal que siguem que tinguem 8 cognoms, no, un, a mi ja m'està bé. I després, com fan la resta de països al nostre entorn, hi ha el català d'adopció. D'acord? També hem de deixar la porta oberta a que hi hagi gent que, o bé perquè s'ha casat, o bé per naturalització, o bé per adopció, d'acord? Esdevingui català. I això, qui és i qui no ho és? Això ho determinarà la llei. Ho determina la llei. En quines condicions? Doncs amb uns anys de residència a Catalunya, el fet d'haver-te casat amb algú, amb algú que sigui català d'origen, tot això són elements subjectius que et permeten qui pot esdevenir català d'adopció. D'acord? Per tant, jo no em complicaria gaire la vida amb aquest tema, català d'origen, com fan tots els països del nostre entorn, nacional d'origen, tots aquests, no cal que ens remuntem al 1714, tots aquests, érem 3 milions i poc, ells mateixos ens van comptar i ho van fer ells, d'acord? I a partir d'aquí, tots aquells que compleixin uns requisits de temps de residència, haver-se casat amb persones de nacionalitat catalana, haver tingut fills, etc, etc. Per mi la voluntat és un requisit, d'acord? Però no és suficient la voluntat. A mi que em vingui algú a dir-me jo sóc català perquè vull ser-ho, d'acord, però quins elements objectius hi ha perquè tu ho siguis, d'acord? També és important que totes aquelles persones que resideixen a Catalunya i que s'han naturalitzat espanyols, s'han naturalitzat espanyols. Punto. Tenen dret a naturalitzar-se catalans? Naturalment, que hi ha d'haver després una legislació que estableixi de nacionalitat i estrangeria que estableixi quines són les condicions per naturalitzar-se català. Però han d'iniciar un altre procés. I les condicions que posem nosaltres poden ser com les que ha posat l'Estat espanyol o unes de diferents. Jo opto per unes de diferents, lleugerament diferents. Crec que, si la pregunta era aquesta, crec que anem per aquí. Sí que és important que quan hi ha una secessió d'un territori, d'un estat, el dret internacional ens obliga, és molt curós amb això, a que no hi hagi apàtrides, a que no deixem a ningú sense nacionalitat. Això és molt important, d'acord? I l'altre element és si és compatible la nacionalitat catalana amb l'espanyola. I això és fonamental. Per què? Perquè l'any 2014, quan vaig publicar el llibre, ho vaig fer pel següent motiu. Ho vaig fer per denunciar, compte, que ens diran els polítics, que no saben, ni saben això, ni saben res, els polítics ens diran que la nacionalitat catalana i l'espanyola són compatibles per tothom i que després de la independència tothom tindrem dues nacionalitats. I compte, perquè això no pot ser. És, a totes llums, il·legal dins d'un punt de vista del dret internacional. La nacionalitat no és res més que el vincle jurídic entre una persona i un estat. I una de les conseqüències jurídiques i lògiques d'una secessió és que el vincle jurídic entre les persones i l'estat predecessor es trenca per néixer un altre vincle jurídic amb el nou estat. I això és així. Altra cosa és que a Catalunya viu molta gent que ve de la resta de l'estat espanyol i que ells vulguin conservar la nacionalitat espanyola. Perfecte, aleshores has d'establir un conveni de doble nacionalitat amb quines condicions, m'explico, i qui té accés i qui no, com han fet països d'Amèrica Llatina amb Espanya i amb altres. No? Això és possible, però no és possible que la norma general que s'apliqui sigui que després de la independència tots tindrem dues nacionalitats. Per què? Perquè per esdevenir un estat independent necessites
tres elements, els elements constitutius de l'Estat, que són un territori, un govern i una població. Si tota la teva població és nacional de l'Estat predecessor, pot passar que l'Estat espanyol o l'Assemblea General de les Nacions Unides es posi en contacte amb el Tribunal de Justícia de la Haia per dir: miri, escolti'm, aquí hi ha una regió que s'ha independitzat, que diu que s'ha independitzat, que ha muntat un procés constituent, però resulta que jo controlo els ports, els aeroports, les aduanes, els tractats internacionals, i a més, tota la seva població és nacional meva. Jo vull saber si en aquestes condicions això que s'ha independitzat és un estat independent, sí o no. Aleshores, jo ja us asseguro que el Tribunal Internacional de Justícia, amb un dictamen, dirà: en aquestes condicions això no és un estat independent. I compte, perquè en els... i disculpeu que m'enrotlli, però crec que s'ho mereix. Compte, perquè vaig dir: us diran això perquè és un carreró sense sortida per impedir la independència. I això va acabar passant. Surt aquesta idea de la doble nacionalitat per tothom. Surt del bufet Roca Junyent Advocats, que estaven també en el comitè d'experts que elaboraven la llei de l'atribució de la nacionalitat catalana. I què va passar? Que resulta que, com que hi ha dos règims, un que és el de la nacionalitat i estrangeria, i l'altre és el règim de l'atribució de la nacionalitat en cas de successió d'estats, són dues coses completament diferents. Aleshores, com que no hi ha experts en aquest àmbit, en Carles Viver Prisunyer, que era qui organitzava tot el tema de les lleis, va demanar a tot un grup d'experts en nacionalitat i estrangeria que col·laboressin amb el Consell Assessor per la Transició Nacional per desenvolupar la llei d'atribució de la nacionalitat catalana en cas de successió d'estats. I un d'ells, un cop allà, un d'ells que va dir: jo d'aquest tema no en tinc ni idea, l'únic que sé és el que vaig llegir del llibre de l'Albert Pont. I resulta que se l'havien llegit tots, menys el senyor de Roca Junyent, que se l'havia llegit però va callar bé com un puta, oi? Perdoneu l'expressió. Llavors què va dir? Doncs fem venir l'Albert Pont. Sabeu què va passar? Va passar que vam estar 2 hores per discutir el títol de la llei. Llavors què va passar? Que aquell punt que deia de la doble nacionalitat, que és el que hagués impedit que Catalunya esdevingués un estat independent, era, ara no recordo, era l'article 44, estava allà darrere de tot, al final de tot. I van passar les hores, i esclar, portàvem ja 3 hores i mitja de reunió, i ara, escolti'm, un s'aixeca, me n'haig d'anar, cap problema. Clar, vam quedar dos. Vam quedar el senyor Prisunyer i jo, just a l'article 39, que era just abans de l'article, del capítol aquest. Per tant, veus com el poder actua d'una manera que és per impedir. I saps, sabeu què vaig fer? I ho dic, ho estan gravant, i ho dic per primera vegada. Sabeu què vaig fer? Vaig dir: ho voleu així? Doncs ho tindreu així. No us discutiré aquest article. Feu-vos fotre. Ho sento molt. És a dir, quan hi hagi una altra oportunitat i vagin de debò i no vagin de farol, i això és important perquè això era el 2014, i aquell any, arrel d'això, jo vaig anar a la junta del CSN i vaig dir: nois, no estic segur, però em sembla que van de farol, perquè estan, m'he llegit la llei de l'atribució de la nacionalitat catalana i no és la llei d'un estat independent, és la llei d'un estat associat a l'estat espanyol. I això surt del bufet Roca Junyent Advocats. I els hi vaig dir tal qual. Arrel d'això, el 2015, se'ns van confirmar aquestes sospites amb altres àmbits. Aquest senyor va preparar una de les estructures d'estat, com és l'Agència de Duanes d'una Catalunya independent, amb un programa informàtic que ens oferia el programa Assicuda de les Nacions Unides. Que el vaig fer anar, jo no hi vaig anar perquè sabia que el meu telèfon estava intervingut i ell acabava d'arribar al CSN i encara no li tenia, dic: vés cap allà. I va anar, i resulta que el director general era occità. Què necessiteu per gestionar les aduanes? Doncs mira, necessitem el software, necessitem que ens facis formació a funcionaris de la Generalitat, necessitem que facis un pla, que ja t'ajudarem, de substituir una administració per una altra. Vam anar a buscar
18 experts en aquest àmbit, entre els quals hi havia directius de primer nivell de ports importants de Catalunya, entre els quals hi havia gent que no era catalana, però deien, bueno, doncs si anem a la independència, jo visc aquí, la meva senyora visc aquí, jo no me'n vull anar, i jo vull ser nacional català d'adopció, quin problema tinc? M'explico? I ens reuníem. Clar, què va passar amb tot això? Que arriba un punt que tu ets societat civil, arriba un punt que tu no pots anar gaire més enllà. Llavors arriba un punt en el que tu has de passar aquesta pilota al govern, perquè aquesta gent t'obren la porta, t'atenen, molt bé, però al final amb qui han de parlar és amb el govern, és amb qui té capacitat de comprometre el país, d'acord? I què feia el govern? Ah, sí, sí, molt bé, vam estar 2 anys perquè ens atenguessin, 2 anys, inclòs un actual president del Parlament de Catalunya, cuidado, Vale. Doncs resulta que al cap de 2 anys, sí, sí, ens atenen molt bé i això queda en un calaix, hòstia. 2015, el Cercle Català de Negocis trenca relacions amb els partits polítics que aleshores tenien representació al Parlament, trenquem relacions amb el Parlament, amb totes les institucions de la Generalitat, i si voleu fer la independència, doncs feu, a veure, jo vull veure com ho feu. Ho vull veure. I mireu què ha passat, no? Per tant, qui vagi de debò ens tindrà al seu costat, i a més igual la ideologia que tingui, qui vagi de debò ens tindrà al seu costat. Gràcies. L'última, va, deixa-li una, l'última, va. L'última, adjudica. Oh. Bé, abans de res, moltes gràcies, m'ha encantat el que has comentat ara. Sobretot, Xavier, gràcies per dir isla. Aquest senyor, si es permet el luxe de dir-nos Lèrida, doncs jo també sé escanyol i li vull dir isla, com es mereix. Una altra cosa és... M'ha agradat també una valoració que no sé si ara ha quedat clara amb el que comentaves. És català qui vol? Doncs potser tenim la sort que pugui no ser president aquest senyor del 155, perquè ell no vol ser català. Podríem argumentar que si no vol ser català, què cony fa a la Generalitat de Catalunya? El que passa és que si ho ets em permeteu, és que això és una arma de doble fil, és una arma de doble fil, d'acord? Si ets català d'origen, l'Estat no et pot negar la nacionalitat. És a dir, l'article 10 de la Constitució espanyola, i ho poso com a exemple, l'article 10 de la Constitució espanyola no diu que la nacionalitat espanyola no es pot perdre. És que els juristes de la Generalitat no s'han llegit l'article 10 de la Constitució espanyola. No diu que la nacionalitat espanyola no es pot perdre. El que diu és que la nacionalitat espanyola, quan és d'origen, l'Estat espanyol no te la pot negar. Per tant, si el senyor Illa és d'origen català, ho sento, no li pots negar. Per molt burro que sigui, perdoneu, Que es faci fotre, que es posi una flor al cul. Molt bé. Molt bé. Doncs, escolteu... Sisplau, no, sisplau, aquí fora hi ha un concert de música clàssica que acaba una hora més tard i se'ns ha demanat que quan sortiu no feu soroll. Gràcies per l'atenció.